La història de Lockheed són dues dones que han de... Una vol ser mare i l'altra té molt clar que no ho vol ser, però se troben en unes circumstàncies a la vida que per una no els hi permetran que allò que volen o allò que no volen sigui possible.